La manca d'informàtics per a cobrir els llocs de treball existents i futurs és un fenomen conegut. Ara, un estudi posa xifres. El 2020, el gap entre els estudiants graduats i els llocs de treball superarà el milió, només als Estats Units. El treball va més enllà i apunta que mentre només el 2% dels estudiants de la branca científica cursen estudis relacionats amb informàtica, en l'àmbit laboral un 60% de les demandes d'experts són de l'àmbit informàtic. Als Estats Units i al Regne Unit s'està introduint la programació de computadors com una assignatura obligatòria a les escoles de primària i secundària per fomentar les vocacions a l'entorn de les TIC. I al Tecnocampus també estem contribuint a fomentar vocacions a les TIC amb els programes d'educació no formal del Xnergic adreçat als nois i noies d'ESO i batxillerat.